hem tret el títol Reparar perquè, primer, dues raons, no? Perquè és obvi que són reparacions d'objectes, en aquest cas objectes tèxtils, que estan trencats o malmesos. Per altra banda, parar-se un moment que això és necessari, no? Si vols reparar una cosa, has de primer parar molta atenció a com està trencat, què ha passat, quin és el passat d'aquest objecte. Vinc de la pintura i jo soc pintora, en realitat, no? I vaig començar fa molts anys a treballar sobre tèxtils estampats i el que vaig fer és cobrir les estructures per alliberar uns detalls que en la seva estructura quedaven desapercebuts. Em venen els materials, em venen amb un trencat, amb una ferida, no? Amb una cosa, amb una tristesa, vols dir. Llavors, la meva proposta és clarament positiu, no? És com surt d'un carinyo i d'una esperança i aquesta història val la pena contar-la, no? M'interessa el buit, el no res, no? I passa que tu com a humà no pots ni imaginar-te el buit total. La vora del forat és important, perquè la vora del forat és com la transició entre el ser i el no ser. Jo penso que tots els objectes que toquem cada dia són com companys de la vida, no? Són com amics. El projecte d'En Residència, de fet, m'ha llançat en un àmbit que jo normalment no tinc contacte. I em moc en el meu àmbit d'art i de les coses boniques i de cop i volta estàs davant d'unes persones i que els has d'explicar aquests conceptes i et miren com això, què vols dir amb això? Jo crec que el món d'art contemporani i el món infantil de l'educació són dos polos que no sé quan es troben, doncs aquí, però passa alguna cosa. Però jo considero que el que facis ha de ser accessible per qualsevol que vulgui.